4 eleccions que podrien sacsejar Europa aquest 2026. I la quarta et deixarà bocabadat. T'ho explico mentre prenc el meu primer cafè del dia. El 7 de maig, Escòcia i Gales voten per la independència. Les enquestes apunten a una majoria dels partits independentistes SNP i Plaid Cymru, i d'aconseguir-ho, seria la primera vegada que els 3 governs regionals del Regne Unit serien independentistes. Això, sumat a un Keir Starmer en hores baixes i una extrema dreta trumpista de Reform UK que està pujant, podria desencadenar en una crisi constitucional. És a dir, estem parlant de la fi del Regne Unit. El 8 de febrer, Portugal escull entre democràcia i extrema dreta. A la segona volta de les eleccions presidencials, els portuguesos hauran d'escollir entre el candidat del Partit Socialista o el candidat de l'extrema dreta de Chega. Sent sincers, el president del Portugal no té gaire poders, però sí pot vetar lleis, dissoldre el Parlament o nominar els càrrecs judicials, per la qual cosa un president que no estigui gaire compromès amb la democràcia podria marejar i molt la perdiu. A més, el resultat podria forçar a un govern en minoria del centre-dreta a pactar més o bé amb l'esquerra o bé amb l'extrema dreta. A l'octubre, l'efecte Groenlàndia es posarà a prova, i és que a Dinamarca el partit socialista de la primera ministra Mette Frederiksen semblava que ho tenia tot perdut amb el desgast de 8 anys de govern. De fet, les enquestes apuntaven a una majoria de les forces de dreta, però les amenaces de Trump de quedar-se amb Groenlàndia han fet remuntar el suport al Partit Socialista de Mette Frederiksen. I és que els danesos semblen preferir la unitat davant de la inestabilitat global que representa Donald Trump. A més, les forces de dreta no han sabut crear encara un discurs prou dur contra Donald Trump, així que encara se les veu com unes marionetes del president estatunidenc. I ara sí, el 12 d'abril la Unió Europea podria canviar per sempre. I és que tota la Unió està pendent de les eleccions a Hongria, un país que sempre s'ha oposat a enfortir la Unió i s'ha alineat sense por amb Donald Trump i amb Vladimir Putin. Viktor Orbán ha sigut durant molts anys la cara visible del moviment anti-Unió Europea, i de fet, figures com Marine Le Pen o Santiago Abascal sempre l'han volgut tenir a prop com a mostra de recolzament. Però ara sembla que el tirà hongarès podria estar vivint les seves últimes hores. Com a president, no ens entenguem malament. Les enquestes apunten a una victòria del nou partit de l'oposició, TISA, un partit pro-Unió Europea, i que de guanyar portaria Hongria de nou al camí de la democràcia. A més, la Unió guanyaria un aliat clau. I és que amb Hongria a favor seria molt més fàcil reformar la Unió, ja que els altres governs anti-UE s'haurien quedat sense la seva peça més clau i serien bastant més dèbils. Ara bé, Orbán no es rendirà tan fàcilment i podria manipular les eleccions com ja ha fet en altres ocasions. Comenta Hongria si vols un vídeo més profund sobre el tema i no oblidis deixar en els comentaris quin partit vols que guanyi en cada una d'aquestes eleccions.